Aquesta és la imatge que oferia el passeig de l'estació de Valls diumenge al migdia. Camises de tots colors, pertanyents a 28 colles dels Països Catalans, han exhibit els seus castells en tres rondes simultànies. Uns castells que, més que el valor de ser grans construccions, tenien el valor de formar part del retrobament casteller més gran des de l'inici de la pandèmia. Una trobada multitudinària, en públic, i que, malgrat les baixes d'última hora per la situació sanitària, ha estat plena d'emocions i il·lusió. És tot un èxit, és també sobretot sentiment, avui és un dia retrobar-se, ho hem dit sempre, aquesta trobada no és competitiva, és participativa i per tant molt agraïts a aquelles agrupacions que han fet l'esforç i han intentat acompanyar-nos durant aquests dies de decenals en el món casteller, que sabem al mateix temps que és un àmbit que en el conjunt de la cultura popular ha patit especialment els efectes de la pandèmia. Entre les colles que hi han participat n'hi havia 7 de les que es troben entre les 10 millors, segons el baròmetre casteller. Però també n'hi havia d'altres amb menys trajectòria. Entre elles, algunes que no havien participat mai a la trobada perquè han nascut durant els darrers 10 anys. Nosaltres vam començar el 2019, es va enganxar la prèmia pandèmia, la gent no sabia què fer, teníem dubtes de si tirar endavant o no tirar endavant, però doncs la gent s'ha portat molt bé, vol fer castells i aquí estem. És la primera actuació que fem fora del nostre poble. O sigui, una cosa molt... una emoció... És difícil d'interpretar, molt difícil. És el primer cop que venim perquè nosaltres vam fundar la colla fa 10 anys. És un somni vindre aquí a baix a poder fer castell, no? El Bressol casteller. Teníem moltes ganes de vindre, el que passa que amb això de la pandèmia, bueno, hem estat esperant fins l'últim moment i bueno, al final amb molta il·lusió, que sempre hem tingut moltes ganes de vindre a actuar a baix. La situació sanitària ha obligat a modificar alguns aspectes de la trobada. En el cas de la ubicació, per exemple, s'ha canviat del pàrquing de l'Hort del Carme al passeig de l'estació perquè és un lloc més ampli i amb una superfície de 10.500 metres quadrats. També s'ha obligat als participants a utilitzar mascaretes del model FFP2.